Deixem ja el tema Partit Popular, les guerres internes, Díaz Ayuso, Pablo Casado. Canviem radicalment de tema, perquè, com sabeu, aquesta setmana a la Berlinale, a banda del Carràs i de la Carla Simón, hi ha hagut una altra dona que ha triomfat. Emma Thompson. L'actriu Emma Thompson ha fet un discurs que s'ha fet viral a tot arreu, un discurs en el que explica què ha significat per ella, un discurs molt impactant, per cert, què ha significat per ella, a la seva darrera pel·lícula, mirar-se davant d'un mirall completament despullada. I can't stand in front of a mirror like that. If I stand in front of a mirror, I'm always sort of, I'll pull something in, I'll turn to the side, I'll do something. I can't just stand there. Why would I do that? It's horrifying. So, but that's the problem, isn't it? That we've been, not you, but certainly women, have been brainwashed all our lives to hate our bodies. That's the fact of it. And everything that surrounds us is... It reminds us how imperfect we are and everything is wrong with us. Everything is wrong. And you need to look like this. So you try, you try standing in front of a mirror, take your clothes off and don't move. Don't go, just don't move. Just accept it. Just accept it and don't judge it. It's the hardest thing I've ever had to do. So, you know, I did something I've never done as an actor. Teresa Gimpera. Hola. Mònica Randall, benvingudes. Hola, maca, ben trobada. Bona nit. Bona nit. Quina il·lusió em fa tenir-vos a totes dues. Sí? Home, estem bé, és amb un gènere que està bé, la Teresa. Ja m'agradaria a mi. Esteu estupendes. Sí, pots comptar. Home, 85 tacos, són forts, molts tacos, eh? Són molts tacos. Bueno, no tothom hi arriba, vull dir, escolta'm. Ai, calla, calla. No, que tu estàs perfecta, no? Bueno, sí. Estàs bé? Sí, sí. Sí? I el que acaba de dir la Thompson... Què us ha semblat el que ha dit l'Emma Thompson? Saps què vaig fer l'altre dia, després de sentir aquesta entrevista? Què vas fer? Vaig anar al quarto de bany, em vaig despullar tota i em vaig mirar al mirall, tapant-me aquí baix amb les mans per veure si encara estava bé per fer una foto. Jo no em vaig mirar perquè en tinc molt vista. Tinc un mirall enorme al quarto de bany i a vegades entro i dic, ai, Déu meu senyor. Però tota despullada, però tota. Així tot, eh? Sí, ja, ja, ja. I què vas veure? Et vas agradar? Coses per aquí, coses per aquí, coses per aquí. Però és el que diu ella, que hem d'assumir-nos, clar, la vida. Per força. A veure, si te'n vas del món molt jove, no et veus mai malament. Si vius, afortunadament que nosaltres vivim, doncs ja et veus fotut perquè les coses... Hi ha una cosa que es diu gravetat. Però de les dones i dels homes, amb ells també els hi penja alguna cosa, diguéssim. Em sembla recordar, no? No, no. Diria jo que tot... És que és molt difícil. Saps què passa? Que estem en una generació ara que la joventut, el cos, tot es magnifica tant que és absurd. Perquè te n'adones d'una generació que hi ha ara, que tot el rato, que si es toquen per aquí, es toquen per allà, es comencen a posar botox a 15 anys. Però jo crec, Teresa, que és perquè ha sortit això que retoquen les imatges. Ah, els filtres. A l'època nostra, clar, tu feien un reportatge i sorties com sorties, et podia posar l'operador, si és en una pel·lícula, el director de fotografia et posava la llum millor, la càmera alta, que surts més mono. Però quan et feien un reportatge per la premsa, el que sigui, sorties com sorties. No retocaven? Ara Montiel, que es feia posar la mèdia del 15. Sí, però era el seu careto tal qual era. Ara no, et fan més prim, et fan la cintura, et treuen. I això és una esclavitud brutal per a les noies, sobretot aquests mitjans. A vosaltres no us havien retocat mai cap foto, ni cap imatge, ni cap pel·lícula? No, mai a la vida. Mai? Mai a la vida. Bueno, no us feia falta, tampoc, diguéssim. Totes les fotos que han sortit a les pel·lícules, millor o pitjor, però no, a mi no m'han posat mai res. És que no es retocava, llavors, no es retocava. Afortunada. És ara per això dels ordinadors que es pot retocar. És aquest el desastre. Sí, però sí. Vosaltres, a propòsit del discurs aquest de l'Emma Thompson, que diu tot el que ens envolta ens recorda com d'imperfectes som, creieu que realment a les dones se'ns ha demanat una perfecció que no s'ha demanat als homes? Tota la vida. No, perquè són ells els que demanen. Vull dir, sempre a la humanitat, ja fa anys que ho diem, això, a la humanitat sempre han manat els homes i llavors ells sempre han volgut les dones guapes. Si la seva se'ls hi feia vella, n'agafaven i n'agafen una de més jove. M'entens? Mònica, i després també que hem sigut considerades molts anys, ara ja no, però a la meva època,
que érem una mica els objectes del desig. Sí, esclar. Llavors, què passa? Que l'objecte del desig havia de ser perfecte. Clar. I aquest és el problema. Clar. Vull dir que tu a 20 però ara anys també, no t'imagines això. Ara també, ara, perquè si no, vull dir, jo si fos, no sé, penso que si jo fos un home no m'agradaria tenir una dona tan retocada. No sé com dir-te, es posen unes tetes, que no cal exagerar, són totes igual. Tenen els llavis iguals, es posen uns pòmuls de no sé què. L'altre dia vaig veure dos o tres i són quasi bessones, i són persones de llocs diferents, i és que la tècnica dels metges és sempre la mateixa, omplir per aquí, omplir per allà, pujar aquí, els hi posa les tetes. Sí. Llavors, jo si fos un marit, no voldria que la meva dona fos tan poc autèntica, m'explico? No, l'important és el cervell una mica. Home, mira, aquest és el problema. Ara que parles d'això del cervell, diu, a les dones se'ns ha rentat el cervell perquè odiem els nostres cossos. La pel·li de l'Emma Thompson parla de la sexualitat a partir dels 60, posa damunt la taula també dones que no són perfectes, que han parit, que tenen el cos que tenen d'una dona de 60 i pico d'anys. Ens han rentat el cervell? Perquè odiem els nostres cossos? Jo crec que per sort, nosaltres que hem tingut una vida d'una projecció exterior i que ens hem acostumat a treballar doncs, a països diferents, amb vectors diferents, hem arribat a aprendre que no som així. Ara, la dona, per exemple, jo a mi em passa en aquest moment, per exemple, senyores de la meva edat que m'envegen molt per la meva vida. És clar, perquè jo, comparat amb aquestes senyores que es van casar com jo i han estat tota la vida a casa pendent del marit, mentre el marit igual tenia una fulana no sé on, és clar, vull dir, això és, nosaltres jo crec que hem viscut, hem tingut la sort d'avançar en una sèrie de coses. Home, nosaltres, a part, hi ha una cosa que sí he de dir, que tant tu com jo, crec que som unes feministes avant la letra, ella i jo. Tu ja hem portat una vida que les dones d'aquelles èpoques no portaven. Eren, jo també he estat educada com tu, bueno, tu et vas casar molt jove, jo no ho he arribat a fer, vaig estar a punt de casar-me als 21 anys, però vaig pensar, he de provar més d'un pernil, no sé si m'agradarà més l'ibèric o el serrano, m'entens el que et vull dir? Vaig tenir claríssim que no podia ser això, que tenia de saber què, i llavors potser decidia que sí. Però hi ha unes paraules que sempre i mai que m'han fet molta por. I a l'època meva et casaves per sempre. Clar. I això a mi em va posar molt nerviosa, m'entens? Però no sé què et volia més. O sigui, tu et feia por casar-te per si el pernil no t'agradava o te n'agradaven no, d'altres i t'havies si de separar. No, i si era per tota la vida, diguéssim. Ja. El de tota la vida era una cosa terrorífica, perquè a la nostra època era exactament així. Et casaves i era per sempre, el divorci va venir... Jo quan em vaig casar em pensava que era per tota la vida. Vull dir, és que era normal. Però és que estàvem educades així. I a més havies de demanar permís al marit per fer una compte, obrir una compte bancària. Havies de demanar permís al... No, aquí a Catalunya no. Aquí com Catalunya, que no? No, aquí a Catalunya no. Home, tenim tu, que no, me'n recordo. No, tenim les dones que... Però si tu no t'has casat, tu no, què saps? No, però el dret aquest me'l conec. A Catalunya les dones sempre han tingut un dret que la resta d'Espanya no tenia. Però en aquell moment, que el meu pare, quan em vaig casar, va haver de signar donant-me permís per casar-me. El teu pare sí, però el marit no tenia dret. A la resta d'Espanya sí. Bueno, tu, de totes maneres, Teresa, et vas separar en una època en què això de divorciar-se... Bueno, és que sí, perquè doncs, és que arriba un moment que si arriba un altre amor, que jo dic que enamorar-se és molt sa... Un altre pernil. Bueno, jo ho dic d'una manera més fina. Home, pernil no és, és fi, pernil. Home, pernil no és una mica... A veure, la Mònica paraula. Buscava pernils en aquell moment i tu vas trobar un amor. No, sí, vaig trobar un amor fantàstic que va ser un exemple de persona i de tot. Perquè jo sempre dic... Parles del Craig, ara, no? Clar, el teu marit. El Mr. Hill. Ja ho sé. El que passa que en aquell moment va ser molt, molt difícil, perquè jo podria haver anat a la presó, perquè no hi havia divorci tampoc llavors. I el que crec, sempre dic i animo, vull dir, el que dic bé del Craig, és que, a part d'enamorar-nos, va acceptar que jo tenia tres fills al darrere. Sí, clar. Que això no és fàcil. Tu portaves una motxilla, clar. Això no és fàcil, vull dir. No, no. I, en canvi, doncs, fins a l'últim moment ha estat allà sempre i no ha fet mai de pare, perquè això sí que no, però, bueno, vull dir, els ha ajudat, hem viatjat junts, hem anat a Roma, hem anat als Estats Units... Vull dir que això li haig d'agrair tota la vida, vull dir, que em va ensenyar què era l'amor de veritat. Sí, sí. Però no era fàcil, perquè jo l'altre dia obria un calaix
I ho explicaré perquè fa gràcia. Ara que no surti com la Rocío. No, he trobat una... la tinc guardadíssima, una manteleria que la meva mare em va regalar quan tenia 15 anys, que és absolutament meravellosa. És com pel Palacio de Liria, un lloc enorme de la Bertinana. Per quan et casi. Tota brodada, per quan em casi. Jo li vaig dir, però, escolta, per què penses que em casi? No, no, nena, perquè no, perquè és preciosa. És la Juar, que deien. Sí, la Juar. I als 15 anys, com que era una nena molt bufona, va pensar que em casaria de seguida, no sé què, i li vaig sortir una mica rebel. I la tens, t'has de casar ara? Ara ja em trobo que ja... Mai és tard, eh? Sempre puc fer servir el mantel, eh? Això també és veritat. Qualsevol dia el puc fer servir, no cal casar. No cal casar-se per fer-lo servir. Ara sí que... Antes monja, que diu el Pepe Sacristán. Sí, és veritat. Antes monja. I teniu relació encara amb el Pepe Sacristán? Amb el Pepe molt, sí. Som molt amics, sí. Molt, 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 molt amics. Ja ho sé. Vam quedar bé. Veu quedar bé. El temps que vau estar junts vau acabar bé. Molt, molt, molt. No sempre passa, això. Sí, no sempre, no. Normalment, jo sempre tinc bona relació amb els meus ex. Amb els seus ex. Però amb el Pepe particularment, sí. Escolteu, sexe a partir d'una certa edat, a partir dels 60. S'ha de reivindicar, s'ha de poder disfrutar de manera normal, es disfruta de manera com abans. Home, i tant. S'ha d'estar explicant als 60 anys que tens sexe, és una cosa que s'ha de donar per suposat? Home, per la mort de Déu, no fotem naturalment. Però vull dir que no cal anar-ho explicant com per dir... És a dir, es té, no? És que crec que s'ha de naturalitzar, això. Exacte. Vull dir, potser en aquest cas nostre, potser són els homes que s'han de preocupar més. Sí, i tant. Home, perquè ells tenen una visualitat del que els hi passa. Nosaltres és allà aquell punt, no? Però vull dir que això no, és que per què no? Sí, sí. Vull dir, a mi em diverteix molt, de sobte. A veure, el sexe és de la mateixa manera, de la mateixa intensitat. El que passa és que s'ha de normalitzar, perquè sembla que sigui pecat. Sembla que no siguis decent, si a partir d'una... No, però perdona, és impresentable. Mònica, però no es pensen que sigui decent, que es pensen que a partir d'una edat una dona ja no serveix. Ara. Quan té la menopausa, molts homes... Té res a veure. És igual, però el que passa amb els segons quins homes, quan la dona els diu, home, ja no serveix per res. Això... És veritat o no que passa amb els homes? Ara estan educats cada vegada diferent i millor i tal, però vull dir, el sexe, els homes s'admet sempre, tota la vida. En canvi, les dones, vull dir, per tota l'edat ja és igual. Home, la generació d'ara tenen més sort, trobo. Les noies d'avui en dia joves tenen més sort. Els troben una mica més ensenyats. Els homes de la meva generació... A veure, què vols que et digui? Sí? Estaven poc ensenyats? Estaven poc ensenyats. Bueno, perquè ningú els havia ensenyat. Quan trobaves un cas que sabia, el valoraves molt. No sé com dir-te. Home, clar, perquè... No sé què rieu. A mi com riu ell? Home, i tant. I tant. No, però ara ja creixen més, ja ho coneixen més tot. Home, els ensenyen alguna cosa als col·legis, vull dir, els saben... Suposo que els expliquen com és el cos femení. En aquella època no l'explicaven ni a nosaltres, l'havies descobrir per tu mateixa. L'anècdota que tinc jo de la meva vida, quan em havia de casar, com que era molt jove, els meus pares no havien parlat mai de sexe amb mi. Home, esclar, res. Quan vaig quedar embarassada, la meva mare no s'ho creia. Deia, com pot ser tu tan prima? No, no pot ser. Bueno, total, que em van enviar un curset prematrimonial. Imagina't, un capellà, un ginecòleg i un advocat. Tots tres alhora? Sí, el curset aquest era així. I què t'ensenyaven? Eren tot dibuixos, sobretot el ginecòleg. Eren dibuixos... però dibuixos que no deien res, vull dir... I cap dona, eh?, en aquesta xerrada que havíeu de fer, tot homes. No, tot homes. El capellà, bueno, ja saps el que em devia dir, no? I l'advocat, doncs, que de la porta del matrimoni endins ningú n'ha de fer res. O sigui que vaig sortir d'allà igual que quan vaig entrar. O sigui que no me'n vaig enterar de res. Havíeu treballat mai juntes, per cert? Ah, sí? En una pel·lícula d'aquelles que feia el Pedro Massó, que hem començat tothom de la vida de... Jo vaig fer una pel·lícula, l'hem intentat recordar-ho abans i no recordem. Jo en vaig fer tantes amb el Massó. Era una, sí, era la Sònia Bruno, tu, el Pepe Sacristán també que començava, jo que també començava. El Carlos Larrañaga, és que tinc fotos i per això me'n recordo. És que jo no sé el títol. Però no me'n recordo del títol. I només heu fet una pel·lícula juntes, diguéssim. Sí, vam coincidir una vegada només.
Jo no recordo aquella vegada, I recordo però no coincidia amb el rodatge tu i jo, i no, perquè no tinc fotos al rodatge amb tu. I no sé ni el personatge que feia, jo ni me'n recordo jo. No, jo tampoc, ho sé perquè tinc fotos i per això... Sí. Hi havia rivalitat entre vosaltres, per ser dues dones d'una època determinada? No, dic, home, mira, veu viure... No, entre nosaltres no. O sigui, les trobades a Boccaccio, a les nits, la Goig Divin, fèieu cinema en una mateixa època, vareu ser dos referents del cinema en una determinada època, les dues guapíssimes... Però... No, no érem competència, no? Nosaltres. Jo no n'he tingut no mai. No he tingut mira mai que he treballat amb gent, només amb la Brigitte Bardot i prou, però la més gent no he tingut mai problemes. Però es parlo de les foques i tot allò. És que, no. Que se li deu anar una mica al cap amb lo de les foques. No. Perquè tenir problemes amb la Teresa, amb el bon caràcter... No, problemes d'imatge. Tenia celos de mi. Ah, sí? Estava gelosa i llavors, com que feia de germana d'ella... Era un problema, saps? Home, és que eres més guapa que ella, perdona que et digui. Sí, no, ella ha envellit pitjor, potser. Sí, ja t'ho dic, ja t'ho dic. Ha envellit pitjor que tu, la Brigitte Bardot. Potser sí, no ho sé. Home. A vosaltres creieu que la bellesa us va ajudar a dedicar-vos al món del cinema? Suposo que sí, no ens enganyem, sí. Jo crec que... Sí. Jo sempre he dit que la genètica, a mi. La genètica i la fotogènia. Sí, esclar. Perquè vaig començar a fer fotos i fer publicitat abans de fer cinema. I vaig començar a fer cinema perquè sortia tant a la televisió anunciant-ho tot... Sí, esclar. Que deien, qui és aquesta? Em deien, la xica de la tele. Sí. I al final, doncs, el Gonzalo Suárez va fer un guió i ella va ser la primera pel·lícula. Jo no, jo vaig estudiar a l'Institut del Teatre. Sí, ella va entrar en cultura cinematogràfica, sí, jo no, jo... Sí. I vaig començar amb el teatre, vaig començar a fer teatre... I després ja vaig començar a fer cinema. Escolteu, sí. Em diuen els companys que la pel·li podria, podria ser que fos Les Amigues? Podria ser. Podria ser. Les Amigues, sí. Del Pedro Massó, sí. Que podria que, ser Les Amigues, sí. Més que treballava de noia... Sònia Bruno. Sònia Bruno... Ah, no, que després no. Es va casar amb el, sí, que després ja amb el no Pirri, no va fer res jugador més. Del Real Madrid, sí. Què? Tu has fet les teves memòries, ja? Antes monja, ja t'ho he dit. De cap manera. Teresa, jo també ho deia. Tu havies dit no, que no faries mai unes memòries i recordo que havies dit si jo faig unes memòries, es faran públiques quan m'hagi mort. Perquè el que jo hi expliqué allà dins, això ho havies explicat en algun dinar d'aquells que acaben com acaben. Sí, bueno, aquells dinars que fèiem, sí. No? Sí. Així és la vida. Un llibre que li ha fet el Toni Vall. La llegiré. Més o menys la sé una mica, però la vull saber. Home, no, però una mica la sé la teva vida, com doncs tu saps una mica la teva vida. Però alguna cosa que saps no surt. Això segur, sempre hi ha no ho has explicat tot aquí, eh? No, és que les memòries, a mi m'han anat al darrere fa molts anys. Ja ho sé. I sempre deia no. Però vaig conèixer el Toni Vall, que va escriure el llibre de Boccaccio, me'l vaig llegir, sí. Em va venir a fer una entrevista a casa i em va agradar la seva discreció, la seva forma. Encantador. És molt com... Vaig pensar, mira, ell em aniria bé. I aquest llibre, a més, està escrit en present tot el rato i no té ordre. És fantàstic. Va sortint coses diferents. Només hi ha un moment doncs, que parlo del meu matrimoni d'una manera elegant. Com hauria de ser, si com no. Com hauria de ser, no, podria ser. Allò és que les memòries de veritat expliques, treus el fetge i la sang i ho tens tot, no? I després les meves petits salts de barrera que he fet a la vida, ja està. Em sembla que les úniques coses així secretes. Tu no vols... Per què? Gens de gust. No? Perquè ningú n'ha de fer res. És que m'agrada molt saber coses que saben els homes que jo he estimat, que no sap només que ells i jo, per exemple. M'agraden molt les històries, no secretes, però sí molt discretes, m'entens? No m'agrada que la gent sàpiga coses però de la meva vida. Sóc una mica obsessiva. És més reservada, digues. Molt reservada. Però no et faci por, aquest llibre és molt discret. Sóc ja, jo en persona, però d'una manera suau. No, però vull dir, suau. De cara a mi, que a mi em faria molta... Em fa com vergonya, em és fa... És que l'esteva alçada ja no t'ha de fer vergonya res, tu. Sí, troba, amb l'edat, ja, això ho diuen, que amb l'edat un perd la vergonya és que, de tu. És que arriba un moment de la mateixa manera que ja no tens complexes. Jo vaig tenir complexes del meu físic fins als 70 anys, tu. Com dius? Tu vas tenir complexes del teu físic? Sí, perquè resulta que per al Pertegar estava les curves. Senyorita Gimpera esconde el sexy, quan em feia la roba a sobre. Els altres perquè era massa prima, els altres... Vull dir, no he estat mai segura de mi, encara que la gent cregui que sí, doncs no. Yeah. I arriba un moment, ara que ja m'ho puc permetre, doncs... Si no els agrada, però s'hi posin flors. A tu et passa que amb els anys has perdut també la vergonya de la... Total, el que passa que a vegades penso que t'hauries de primar una miqueta. Això sí que ho penso, eh? T'hauries de... Aprimar una miqueta, això sí. Això del pes és...
però sobretot per salut. I després perquè em cauria una mica millor, si m'aprimo una mica. No, i et pots m'ajugar més àgilment. També de cosir una mica la boca, fer una mica més d'exercici, que no ho faig. M'explico, això sí, eh? No té res a veure amb allò de l'hematot. Som per un, també s'ha de respectar una mica a si mateix. Però un dia hauríem de fer tu i jo, posem davant del mirall aquest que dius que tens tan gran. Home, sí, això és boníssim. Les dues despullades davant del mirall. Però ens agafaria un atac de riure, segurament. Bueno, clar, però això, sí, és el divertit. S'agafaria un atac. Mira, i que vingui la Colita de passada. Ostres! Amb la Colita ja seria... I que ens faci unes fotos amb Colita. Mira, mira, tens una berrugueta aquí. Ai, no, no, que jo la tinc... Estic donant idees. Ara avui us bulliré el telèfon perquè hi haurà gent que us oferirà fer coses juntes. Però jo no penso... Si ho feu, citeu el fax, perquè ha estat aquí, que haurà sortit la idea. Ja no vols fer res més? No. Des de quan has deixat de fer coses? Fa temps. I per què? Perquè crec que se'm va passar una mica la vocació. La vocació? Sí? Què ho va provocar? No ho sé. Per un dia estava en un plató amb una perruca que em molestava molt... I estava llegint una revista, sentada en un sofà, estaven arreglant les llums, i de sobte vaig pensar, a veure, jo què faig aquí amb un plató, sentada, esperant-me a repetir unes frases que ha escrit un altre, per fer d'un altre que no sóc jo. Oh, home, la feina que has fet tota la vida. I esclar, vaig pensar, em sembla que se t'està començant a passar. Jo, per exemple, amb el Pepe Sacristán, que parlo molt, que té tanta vocació, l'altre dia aquí a Barcelona, que tenia el teatre ple, dic, però todavía te apetece venir al teatro. Que diu, però tu ja sabes que sí. Ell, si no treballés, li agafaria algú. I jo, a mi em poses a fer teatre ara i m'agafa un infart. Només de pensar-ho, se'm va passar, se'm va passar. No dic una cosa que em fes molta il·lusió, perquè la vocació hi era, és a dir, jo vaig voler ser actriu, la meva mare plorava cada dia, jo sóc filla única, la meva mare li semblava que la seva filla havia anat a una casa de l'Irocini, o una cosa absolutament terrible. De veritat que plorava cada dia. I llavors penso, tant plorar perquè ara de sobte a mi m'hagi passat això. No, bueno, se m'ha passat bastant. Suposo que funciones a base d'estímuls. I des de fa molt de temps només em truquen per ser una senyora guapa i elegant. I rica. Ah, i rica. Sí, potser un dia em truquen per fer de pobre i miserable, estaré encantada. Però només em veuen de guapa i rica. I per què creus? I una mica de mal caràcter. Ah. És que la teva imatge sempre ha sigut molt perfecta i molt guapa, llavors... Sí, clar, però no... Igual que a mi em demanen per fer un personatge de vella, no els hi vaig bé, tampoc. Ah, allò, la velleta típica. Perquè et veuen, clar, clar. Perquè no tinc l'aspecte de velleta típica. És que no ho ets. Però, bueno, si un és actor o actriu, pots tractar de fer les coses. Sí, però el que passa és que ens fa mandra, ja, eh? I això d'estudiar... A tu no has perdut la vocació, Teresa, eh? Per això, com la Mònica, o sí, també, una mica? No, jo és que ara estic jubilada del tot. Jo visc a les Arcàdies, un lloc fantàstic. Explica què és això, on vius ara. Ara vius sol, allà, eh? Sí, sí, és que quan es va morir el Craig, després tenia la Jorca, la gosseta, que un dia a televisió es va enfilar de taula, bueno... Sí, sí. Doncs es va morir també la Jorca, amb un àtic, i els meus fills es van encarregar d'anar a les Arcàdies a veure què era allò, no? I ho van veure, els hi va agradar, m'ho van... O sigui, que si volia veure-ho, hi vaig anar, i em va agradar, i estic encantada. És com casa teva, però és com un apartament. Estic absolutament independent. Jo tinc un apartament de 150 metres quadrats. Oh, caram. Tinc el saló, la cuina, el dormitori, el quarto de bany, ho tinc tot, però tinc la sort que estic protegida. Hi ha infermeria 24 hores al dia, vull dir, entens? És com un, no sé, es podria dir com un parc hotel, vull dir que tens... Potser un dia ens trobarem a les Arcàdies. Escolta'm, jo t'ho aconsello, si mai, algun dia mai... No t'ho dic en sèrio. Tu vius encara a casa teva? Sí, sí, visc a casa meva, sí. Si algun dia et trobes sola i vols... Vull dir, no sé, si vols un dia et convido a dinar i veuràs el que és. Ara en parlarem, clar. Ah, mira, ves, encara acabareu vivint juntes totes dues. Sobretot per veure'ns, perquè vivim aquí a Barcelona i ara amb això del Covid i aquesta d'allò, jo abans viatjava bastant, però ara viatjaré, a partir de l'1 d'abril viatjaré, perquè tinc una espècie de cert nerviosisme. Per això de la Covid? No, de no bellugar-me. He passat una temporada que el no bellugar-me m'ha afectat psicològicament. Sí, quan menys et bellugues, més ganes tens de no bellugar-te. Aquest és el problema. Clar, clar, clar. El dia quan va ser l'epidèmia forta, allà no es deixava ni sortir. Ara puc convidar ja dues persones al menjador. Ah. Perquè a més el menjador és... Jo em faig el menjar jo a casa perquè m'agrada més. Però vull dir, jo convido, si puc, però ara són dues persones que poden entrar.
Mira, la Mònica i jo. Ens han controlat tant que a l'època que no podíem pràcticament ni sortir, doncs allò se't fa... Està duríssim, allò, no? Perquè la soledat... Jo sempre dic que la soledat està molt bé, però a vegades, si és forçada, és massa soledat. Jo un dia me'n recordo que a la nit me'n vaig anar al quarto de bany, abans d'anar al llit, miro el quarto de bany, em miro i dic, Gimpera, avui no has obert la boca amb tot el dia? Estava tot el dia sol, que no, si no tens el telèfon així, no parles. Sí, sí. O sigui que has de no deixar-te anar, intentar, encara que no en tinguis ganes, fer una mica de vida social i tenir amics i fer alguna cosa. I viatjar. Bueno, jo viatjar, veus, això ja em fa més angúnia, perquè tinc problema de caminar i això, i llavors pensar en els aeroports, totes les caminades que hi ha fins que no arribes a l'avió. Sí, home, és heavy. T'has voltat molt, eh? Molt. Molt. Jo conec quasi 100 països. És molt bèstia, això. Has de fer... A veure, com has de fer el llibre? Quan veig a la Calaf, que n'ha vist 180, quasi 190, quasi tots, em fa molta enveja, però bueno, quasi 100, està bé. I viatjaves sola, sempre? No, he viatjat acompanyada, no sempre per les meves parelles, perquè els he trobat poc viatgers a les meves parelles. En algun cas sí, per alguns altres no. I viatjant és quan coneixes una persona, ho sabies, això? Pots tenir un amic molt amic i al moment que fas un viatge te n'adones que allà no hi ha forma de lligar. Un va per aquí, l'altre va per allà. Però a mi m'agrada viatjar sola. He viatjat molt sola, voluntàriament. Vam fer un... Perquè el viatger viatja sol, de fet. El viatger, l'autèntic viatger, vull dir... Perquè vas al teu ritme. A mi m'agrada molt l'arqueologia, les coses, la història antiga, m'agrada molt. Llavors m'agrada parar-me el temps que em doni la gana davant d'un quadre o davant d'unes ruïnes. M'agrada molt trepitjar els llocs on ha passat la història, m'emociona d'una manera particular. M'agrada sentir-ho a la meva manera. I si vas organitzat o si vas amb una parella, li pots donar... Jo soc molt pesada. Una vegada vam coincidir, me'n recordo que la teva maleta la vas fer agafar, crec que te la pugés. Perquè era un sant, pobre. Sí que ho era, sí. És que és veritat. Teu marit era un sant. Jo aquell dia vaig pensar... Perquè ell sempre es queixava de les dones americanes, que són molt... Com jo. Sí, takers, que sempre... Tot per elles. I un dia no sé on anava... No, jo no ho faig, això, però... I de sobte li vas dir, Craig, sube-me la maleta. I el Craig... Perquè devia pesar molt, però ell, pobret, no li va importar res, pobret. Ets tu, que ets dolenta. No, però me'n recordo... Ell no va dir res, pobre Craig. No, però me'n recordo d'aquell moment, me'n recordo d'aquell moment... que, esclar, jo sempre he anat m'espavilat, no? I llavors pensava, ostres, aquesta demana que el Craig li pugi la maleta. Clar, és normal. La madame. Teresa, tu 85 m'has dit, no? Sí, senyora. Tu l'edat la dius? No, però no vull. No la dius mai, no t'agrada dir-la. És que no vol dir res, ella, ni res de res. Bueno, és reservada, jo ho he dit. Jo, com que surto a la Vanguardia cada any, amb l'edat, ja no cal que me l'amagui. Què? No, anava a dir si penseu molt en això d'anar fent anys cada any i... Home! Si us amoïna molt la bellesa... Ah, no. Si penseu molt de manera recurrent. Gràcia no fa, però sempre penso... Una tia meva, que era molt graciosa, deia, quan jo tenia la meva edat, jo, clar, la trobava absolutament grandíssima, no? La trobava ja que estava com al més enllà, però, en fi... I em deia, és que ningú vol... Tothom vol arribar vell, però ningú vol ser vell. I, esclar, ho has d'assumir. Vull dir, si vius, arribes a vell. Per tant, jo encantada la vida. Perquè la meva mare es va morir amb 54 anys, imagina't tu. És que quan ets vell, el que sí saps que tens un límit. Sí, això sí. Això és el que em passa a mi ara. Vull dir, per exemple, sé que arriba un moment que... Amb el límit està clar. Per molt que visquis, ja saps que... Que cada vegada està més a la vora. I et prepares mentalment, perquè per mi la mort és una cosa del més natural del món. El que no vull és que em posin tubos i coses per allargar-te un mes. Ho poso que el que ens fa por al ser humà és el que tu dius. Horrorós. El fet de morir... Envellir malament. Clar. No, i el patir i totes aquestes coses. Bé, això sí que... Tots hi pensem en això. I quan et vas acostant inexorablement a l'hora, et dius, home, què em passarà, com serà aquest final, no? Això sí que ho penso. No em torturo amb aquesta idea, però pensant-ho sí que ho penso. Us cuideu molt a nivell... I s'han de deixar coses escrites, també, dient, no vull això, no vull allò. Jo, com amb ella, o sigui, rapidito, eh? Jo, com que tinc molta família, tinc... Dos fills, en aquest moment. Quants nets tens? Tres nets i quatre besnets. Quatre besnets? Però el besnet més gran ja té 16 anys. És que ens portem la mateixa edat. Jo vaig ser mare als 21, el meu fill als 21 i el meu net als 21. Sí?
Mira quina casualitat. Clar, per això té els besnets, clar. Clar, un besnet de 16 anys, perquè ja. Perquè us heu reproduït molt joves, tots. Molt. I, a més, tot ve d'un només. Perquè l'altre fill no ha volgut tenir fills, o sigui que... Però és fantàstic tenir aquesta família. A més, una família tan... Un dia vaig escriure a casa, vaig fer-me la broma, jo mateix vaig fer l'arbre genealògic. I és divertidíssim. És perquè, clar, surt el meu marit i jo, d'aquí surten els fills. I llavors tot surt d'un fill, tot. Esclar, esclar. Sí, sí. De fills i nets i un té... El meu fill gran ara és avi, ja, imagina't. Però té un fill d'11 anys, però té un fill de 45. Escolta'm. És curiós, jo no vaig tenir vocació de mare gaire. Tu no has estat mare, no? No. És que no s'ha de tenir però vocació. Però he tingut una gran vocació d'àvia. Ah. De sobte, a partir d'una edat, escolta, vaig a darrere de les criatures petites, o sigui, jo estaria encantada de ser àvia, és que, però de ser fills, vaig voler ser mare una vegada, perquè em vaig enamorar, vaig dir aquest sí. I què va passar? Jo ja tenia una certa edat, era una mica complicat, amunt i avall, tot allò, una mica difícil, eh? Ja, ja, ja. Però va ser l'única vegada que ho vaig veure claríssim, diguéssim. Abans no, perquè, bueno, és que ho trobo una responsabilitat enorme. Tenir fills és una responsabilitat enorme. Pateixes, des del primer moment que tens fills, pateixes. Enorme. La gent té fills, a vegades, noto amb unes alegries que penso, aquests s'haurien de pensar dues vegades perquè notes que no... Però avui la vida els ensenya, també, perquè si no la gent, la humanitat... És que ser mare se n'aprèn, eh? Suposo. Tu no neixes pensant que és ser mare. Al moment que tens el primer fill, tu suposo que ho saps per l'experiència. Has de començar a aprendre, no?, a veure què passa. Sí, sí. I quan ploren i no ploren i no sé què, vull dir que... És una cosa innata, que surt, ja està. Us heu cuidat molt? Tu fumes encara, Teresa? Sí. Jo no. Tu no has fumat mai? Ella fa anys que no fuma. I en renya, uau. Sí, renyo molt, sí. Soc de les exfumadores tremendes. Soc antitabac furibunda. Sí, sí, és que quan era antitabac era insuportable. Sí, furibunda. Perquè era l'època que tothom fumava i llavors... I la Teresa fumant, però com sempre. Però saps què passa? Que jo tinc emfisema. Ah, coi, clar, llavors... És a dir, jo només he fumat, sinó tots els homes de la meva vida que un dia vaig fer la llista, tots m'han fumat. Començant pobret pel meu pare, que per cert va morir per culpa del tabac. Per tant, jo odio el tabac. Realment l'odio, el detesto. I amb un emfisema no em puc permetre... Ah, no, t'ho diràs. Sí, però devies fumar d'una manera molt rara, que tinguis un emfisema, que vols dir que te'n passaves el fum. Potser... És que no me'n passo el fum. No, i a més vaig començar tard, però tinc un emfisema. Bueno, potser has sortit per una altra cosa i el tabac ho complicava, no? No, fas ben fet. Jo demà passat ho deixo. Fa 25... No, home, ara potser és igual. No t'ho creus ni tu. Fa 25 anys. Home, amb 85 anys, no cal deixar-ho ja, no? No. No, no, però si tu donaràs més guerra, però vull dir, ara ho deixaràs amb 85, si no ho has deixat mai. No, m'encanta aquest decorat. T'agrada o no el decorat del fax? Despisto una mica. Quin morro que té. A part, potser que hi hagi gent que sigui més sensible al tabac que uns altres. Oi tant, això segur. A mi, realment, jo, per exemple, quan feia teatre no podia fumar, perquè quan aixecava la veu per arribar a les últimes files, acabava, no sé com es diu en català, carraspeando. Sí, afònic, no? Afònic, amb carraspera. Carraspera, es diu igual, veu? Carraspera. Carraspera. Sí, sí. Carraspera que t'espera. Però com es diu el meu? Escolta, abans d'anar amb companys, que també tenen ganes de parlar amb vosaltres... Què dius ara? Oh, i tant. Aquí aquest programa parla a tothom. La Teresa, que ha fet aquí les memòries... Les del PP, hem parlat molt, per cert, eh? És que tenen molta feina. Elles dues tenen molta feina. I tallar-les costa. No donem més voltes amb això. No, deixem-ho. Ja està... Tenen un cop de foc. El tema PP ja l'hem tocat al començament. Tenen un cop de foc. No, perquè hem parlat molt. De la vostra... O sigui, se us ha relacionat... Bueno, heu fet cinema, l'època del Destape, que no sé si el concepte Destape a vosaltres us incomoda o no. Jo vaig deixar de fer cine per culpa d'una pel·lícula que vaig fer. Nosaltres no hem fet Destape ni la Teresa ni jo. Sí, jo vaig fer una pel·lícula que el guió, doncs, esclar, els actors, tu ho saps, vull dir, llegeixes el guió, et fas el teu personatge i t'imagines d'una manera... Era una pel·lícula agosarada i llavors a l'hora de rodar allò ja era, bueno... Havies d'ensenyar molt. Sí, ensenyar molt i després un tio alt i gran m'ensenya què és el sexe i allà vaig plegar. A veure, jo hi ha una sola pel·lícula amb la que he ensenyat una mica de pell, però s'ha d'explicar que es deia Retrato de Família i jo vaig guanyar el premi de la millor actriu del sindicat, que era l'equivalent als Goya d'ara, i el premi de la crítica.
La pel·lícula va guanyar el premi de la millor pel·lícula i l'Antonio Ferrandis el millor actor. Vull dir, era una pel·lícula sèria. Les pel·lícules de Destape són les que hi havia unes noies que no eren actrius perquè les doblaven, que anaven corrent per un passillo perseguides normalment per la Fredita Holanda. Ja, això ja, eren pel·lícules de Destape. I nosaltres d'aquestes, ni ella ni jo, n'hem fet mai cap. A més, que va ser el moment que es va acabar la censura i llavors tothom es havia de despullar d'alguna manera. Gratuïtament et feien córrer per un... I aquella pel·lícula, me'n recordo que quan allò típic, vaig anar a Madrid a doblar-me, i quan vaig veure les escenes dic que no em vas dir, perquè el director em deia no te preocupes, Teresa, que luego corto, allò típic, no? I em vaig anar a doblar i no es havia tallat res. I llavors me'n recordo que vaig anar al Jordi Grau, que estava en una altra muntant una pel·lícula, i vaig anar a plorar. Em vaig dir, mira, he fet una pel·lícula que és horrorós. I allà vaig decidir plegar. Em vaig anar a Begur, vaig muntar un restaurant i vaig estar 5 anys allà, fent televisió i prou, de moment. Però allò em va ajudar a dir prou, perquè digui, a més, jo tenia més de 40 anys, vull dir que està bé, tu. Bueno, és igual. Experiències. Oh, i tant, i moltes. Aquí us estan escoltant atentament el Jordi, la Pilar, la Magda i la Sara. Hola, Jordi. Les amigues. Les amigues, sí. Cartell de la pel·lícula. L'has recuperada, eh? Sí, sí. Company, si voleu fer una pregunta o un comentari, allò breu, amb elles, xerrar... Jo estic al·lucinat, barra, encantat. Jo firmo a vegades JP, que no vol dir pernil, sinó panyella. La història del mantell dona per arrencar una biografia, una història, i anar enrere, i realment... I per filmar el mantell, perquè és meravellós. És meravellós. Un mantell que ha estat en un calaix esperant que et casis i encara està. Encara hi és a temps, eh? Home, vaig fer servir, però fa anys que el tinc guardat, esclar. Jo els donaria un programa. Van soles, és a dir, tu no fa falta que preguntis. Van soles. I dieu coses molt interessants. Jo avui he vingut a parlar dels meus llibres, aviso. Això que heu dit del sexe... Panyella, per favor. Jo vaig tenir la sort de treballar amb la Pat Millet, no sé si la veu arribar a conèixer, la germana del Fèlix Millet, la seva biografia, i ella m'explicava que la regla ningú li havia explicat què era. I tenia una germana, i del sexe ningú n'hi parlava, i sobretot això de la regla, és a dir, una noia... que li venia la regla, i les amigues deien... Agafàvem el diccionari i buscàvem la paraula regla. A mi sí, m'ho va dir la meva mare. I allò que deia no... Jo sabeu què feia? A la nit anava al diccionari, que sentia puta, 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 i no sabia què volia dir. Vaig anar al diccionari de nit, allà d'amagat, vaig obrir puta. Mujer que negocia con su cuerpo. Vaig quedar igual, devia tenir 10 anys. No vaig entendre res. Doncs la Pat Millet buscava la paraula regla. Com ha sigut el procés aquest de treballar amb el Toni? I després, quan t'has vist, perquè és en primera persona, és com si tu parlessis, et reconeixes en el llibre? Heu hagut d'ajustar alguna cosa? No, no. A més, és que ha sigut coses que no jo estava d'acord, s'han arreglat, vull dir. No, no, va ser la... La comunicació ha sigut perfecta, per això el vaig escollir ell, perquè sabia que era una persona que té un punt de sobrietat, saps? No és el clàssic que va buscar a veure què expliques d'amagat i tot això. I t'hi reconeixes al 100% en el llibre? Sí. Bé, coses suavitzades, però sí, sí. Soc jo. Per què suavitzat? Perquè hi ha coses que... Jo tinc família, molta família darrere meu. I llavors no vull fer mal a ningú, vull dir, no vull que ningú se senti... Esclar. Com coses que jo he pogut pensar que els altres no hi pensen, vull dir... Amb això tinc molt respecte, jo. Tota la vida he tingut molt respecte amb tothom, vull dir... Que no cal fer mal gratuïtament, no? Sara. Sí. Bona nit. Hola. Gràcies, primer, per aquesta conversa tan transparent i tan alegre per parlar de coses que també són serioses i molt importants, perquè abans escoltava l'Emma Thompson i escoltava també com parlàveu de l'esclavitud brutal, em sembla que ha dit la Teresa, que suposa la pressió estètica, i em fa recordar com expertes com la psicòloga Alba Alfageme ha teoritzat que la por, la vergonya i la culpa són situacions que ens uneixen a totes les dones, en totes les circumstàncies, i que expliquen totes les violències que patim les dones, també la violència estètica, que, per cert, tantes malalties comporta a dones i a joves d'arreu del món. Jo us volia preguntar, relacionat sobre això i sobre el moviment del Me Too,
que va esclatar el 2017 justament per denúncies d'actrius dels abusos i agressions sexuals patides, si totes aquestes denúncies a vosaltres us ha fet com revisar tota l'època que vau viure com a actrius, doncs situacions o per si havíem tingut una cosa tipus Me Too. Per si vau viure situacions que jo només que una vegada, només una vegada i que era molt difícil de denunciar. Una vegada a Itàlia rodant una pel·lícula sí que vaig tenir un director que va intentar rodant a Cinecittà. Sí. Tu que coneixes Itàlia, i realment és l'únic que em va crear problemes, em va fer una cosa terror. Em deia, o sigui, per exemple, dobbiamo parlare de la part, hem de parlar del paper, sí. I llavors el cap de setmana podries venir a casa i en parlem. Això, quan tu m'hi tens a sopar o a casa, estem al plató, s'ha de parlar aquí al plató, no hem de parlar a casa, jo estic ocupada el cap de setmana, jo tenia un nòvio, Roma, Francesco, i que jo tinc el nom, i no, no i la setmana, l'altra setmana, no, perquè hem de parlar d'això, perquè no sé què, i hi havia una escena que havíem de muntar a cavall, i jo em portava, em va fer posar sobre de la crin del cavall, i m'agafava un especialista molt expert, em tenia molt agafada. I ell li va dir a l'especialista, sense dir-me de res, que l'arribar davant de la càmera m'agafés i em tirés a terra. I em vaig obrir la munyeca, per culpa d'aquest idiota. I un dia dintre del camerino de Cinecittà em va fer una intentada tirar-se sobre meu, vestit, això sí, evidentment, però es va intentar tirar sobre meu, jo tinc les cames molt fortes, i per si de cas li vaig fer zac i el vaig tirar contra la porta. Uh-huh. I llavors es va quedar aquí perquè vaig pensar, li vaig dir al productor, em va dir s'acabarà la pel·lícula, dic no s'acabarà, però és l'única, a Espanya no he tingut mai cap problema de dir, però a Itàlia si vaig tenir amb aquest idiota vaig tenir aquest problema. Jo crec... el denunciaria a la comissaria, evidentment, perquè aquelles èpoques clar, no es feia. És mort? No ho sé. No ho sé. Digues, francament, no ho sé, no li he seguit la Jo crec que, de totes maneres, que tot això que ha passat ara a Hollywood amb les actrius i això, crec que intervé molt també tu has d'aprendre com ve la cosa. A mi, per exemple, quan vaig ser a la Europa, el senyor que ho portava, jo em pensava que era un homosexual, i de sobte arribo a Milà, on era? A Milà. I arribo a Milà i em porta al seu despatx tot un repartiment de roba interior negra. Mare. Diu, això, un per cada nit. I li vaig dir, escolta'm, jo de dins em vesteixo com vull. Esclar, primer l'Ajuntament, flors, no sé què. Pensant que era homosexual. Llavors em porta a sopar i al final me'n recordaré tota la vida que va acabar tocant-me el cul i dient-me quan costava jo. Oh. Total, que vaig trucar al Craig, que m'envies un bitllet pitant i me'n vaig anar cap a casa. Aquesta idea que tenen... Llavors em deia, oi que... Diu, és que jo conec molt l'Anyeli. Si la teva carrera professional està aquí, jo et faré arribar aquí. I jo automàticament deia, això és prostitució que m'estàs oferint. Tot el que m'ha passat he tingut la sort que me n'he sortit tan bé, per sort, perquè em podia trobar amb una enganxada d'aquestes que no te'n surts. Però un dia un actor també francès, tot el dia al darrere, a Itàlia també, tot el dia al darrere, al darrere, al darrere, em convida a sopar. Quan et conviden a sopar ja, ai, cuidado, cuidado, cuidado. Llavors em convida a sopar i després de sopar m'acompanya fins a l'hotel, puja a l'habitació, s'asseu en una cadira i llavors vulgarment li vaig dir, tu el que vols és, doncs som-hi. El tio es va aixecar i se'm va anar pitant. Esclar, aquesta cosa de que els homes es pensen que les dones guapes som totes abordables és una cosa que em treu de polleguera. I totes. Sí. No, no, sobretot abordables i comprables. És una cosa que em treu absolutament de polleguera. Això sí que m'ha passat. I em treu de polleguera, vull dir, els mataria. Són absolutament... Sí, perquè no, jo, per exemple, com tu, no hem anat provocant a la vida. No. O sigui, la genètica que hem tingut ha sigut natural, vull dir... No, no, però el comportament, tant el teu com el meu, ha sigut absolutament decent. No hem fet un escàndol a la que vida. Va. No hem sortit de retratades enlloc. Vull dir, es nota que som unes senyores normals. A mi l'únic que em deien sempre és do you speak English a tot arreu. Clar, però... Per la pinta. Pilar. Bueno, a mí me ha fascinado escucharos porque vosotras sí que sois las pioneras, las que abristeis todos los derechos cuando los derechos de las mujeres eran muy pocos, cuando las profesionales además tampoco erais tantas. Y habláis con una naturalidad, ¿no?, de cómo tuvisteis éxito en la profesión y cómo además abrís ahora temas que son fundamentales como
la sexualidad a partir de los 60, sobre la, ¿no? que es un tema que era tabú hasta hace no, dos días. Se pensaba, ¿no?, que ya no existía. O que la sexualidad era una cosa de hombres, entonces se hablaba de sexualidad solo desde los hombres. Casi daba igual a cualquier edad, ¿no? Porque en nuestra época ya éramos muy modernas, tanto Teresa como yo. Hemos sido más modernas de lo que habitualmente, como hemos comentado antes, eran las mujeres de nuestras generaciones. Y entonces, por eso ahora hablamos con una naturalidad, porque ya la teníamos cuando teníamos 20 o 25 años, pero creo yo. ¿Eh? Modernas también porque convivíamos con un grupo de gente. Por ejemplo, la época de Boccaccio, yo creo que nos ayudó muchísimo. Hoy tan. Porque entonces había gent de tota mena, intel·lectuals, no intel·lectuals, models. I això ens va ajudar a tots plegats a reaccionar com a dones, no? Vull dir, a valorar-nos. És que jo crec que la dona el que ha de fer és aprendre a valorar-se ella mateixa, pel que sigui, no? Encara que sigui una persona que tingui una feina sense importància. I una cosa molt important, Teresa, mantenir-se nosaltres mateixes. A mi l'únic home que m'ha mantingut és el meu pare. No, independència econòmica és l'últim. Absolutament. A part del meu pare, a mi no m'ha mantingut ningú. Quan he viscut en parella, vull dir, matrimonialment... T'han convidat a sopar, almenys. Sí, és veritat que els dinars i els sopars els pagava... El dinar, diguéssim, el pagava el meu company, però no el pis, que era meu, el pagava jo. La meva roba la pagava jo, les peluqueries... Tot m'ho pagava jo, menys el dinar, que el pagava ell. Però només quan he conviscut. Si no, l'únic home que m'ha mantingut ha sigut el meu pare. I això hi fa molt. Ui, mira la Laura. Hola. No sé, Laura. Tu tens el sexe... Fas sexe bé? Jo sí, molt bé. Gràcies per preguntar, noies. Vens preparada, Laura? Sí, déu-n'hi-do, avui. Quines dones més tremendes que tenim. I això que no hem ni començat, eh? Exacte. Doncs agafes una altra hora del nit i no sé el que t'explicaríem. No. No us talleu ni un pèl, eh? No us tallen un pèl i tenen nit per davant, encara. No, sí que ens tallem. Hem d'escoltar... Sí, ens tallem per respecte al públic, també. Això sí. Hem d'escoltar encara la Magda Bandera. Aquesta càmera que ve sola m'apassiona. Eh que sí? Us veus o no? M'apassiona. Bé, i se'n va. Bé, i se'n va. Tenim la Laura Grau preparada. Tenim 5 minuts de publicitat. 5. Molt bé. I seguim amb aquesta conversa fantàstica. Ara tornem. Esteu bé, estimades? Divinamente. Tu te m'estàs queixant de l'hora, ja que t'espera algú? T'espera algú aquí als apartaments aquests on vius? No, apartaments, això no es diu. Bueno, el lloc aquest on vius, casa teva, aquest lloc... És que m'esperen a la porta, de més, imagina't. Que esperin. Al carrer. Que esperin, home. Va, Laura, que estàvem amb la Laura Grau. Ai, perdó, que hem d'escoltar la Magda Bandera. No, no, Magda, sisplau. Magda, endavant. No, només faré un comentari. Jo abans m'he quedat molt impactada amb la frase que deia la Teresa, que vas tenir com complexes fins als 70 anys. I pensava just en la línia amb el que deia la Caral, quan hem vist començar el programa aquelles dues nenes, que no recordo els noms, tan fantàstiques, aquella manera de parlar tan... Les de la pel·lícula d'Alcarràs, de la Carla Simón. Sí, les noies d'Alcarràs, les nenes, no? I pensava, i què ens passa a les dones des que tenim aquestes edats fins que als 70 o als 60... A tu ja t'havies sentit, ara hem recordat que vam coincidir en un viatge fa molts anys a Palestina i ja parlaves així, tu, jefa, com diu la Caral, déu-n'hi-do, no? Però sí que què ens passa, no? Abans havíeu dit que ens renten el cervell. Jo crec que no ens el renten, senzillament ens programen per controlar-nos, perquè tot el temps que dediquem està bé. Això són diners, són molts diners dels nostres sous, també, per intentar fer... Abans el Jordi que deia que li feia cosa, jo no sé per què et fa cosa, nosaltres estem acostumadíssimes a anar a llocs on som les úniques dones, eh? No, allò que deies, totes són dones, estic fora de joc. Això hauria de ser molt normal, no? Però vull dir, totes les coses que deixem de fer, perquè quan ho sentíem, deia la Sara, el que acabeu d'explicar amb aquesta naturalitat és brutal. O sigui, és brutal que us puguin... fotre aquesta pressió, que tu diguis que te n'has sortit molt bé, Teresa, genial, me n'alegro moltíssim, però totes les coses que potser no has fet... Crec que s'ha de veure venir, també, vull dir, és una cosa una mica del cap, també, que funciona d'una manera o d'una altra. Però potser no totes tenen les eines per poder-se'n sortir. O per què ens hem de defensar? Jo tinc una agència de models i jo sempre els dic, per guapes que sigueu, no feu cas de coses. Dient que et portaré aquí, que et portaré... No, vull dir, heu de ser... I, a més, tenir un mínim de cultura, també, i saber per on va la gent, no ho sé. Jo, quan tot aquest drama d'Estats Units, a vegades, dono la culpa, evidentment, a qui s'han engosat a fer coses, no?
Però les noies també, escolta'm, perquè s'ho han deixat fer. Vull dir, és que has de ser llest. Entens? No és tant que s'hagin deixat fer, sinó que ho han tingut de suportar. Sí, però després sempre a canvi d'alguna cosa. Com et deia jo, si estàs aquí, l'anyeli t'arribarà aquí. Clar, però tu has d'entendre que allò és... Està clar, home, depèn de l'educació que tinguis, de la moral que tinguis... S'ha de veure venir tot això. De l'ètica que tinguis de la vida, el que et vulguis ser a la vida. Vull dir, jo vull dormir tranquil·la. I respectar-me a mi mateixa, això ha sigut per mi sempre perquè realment m'ho van ensenyar a casa meva. Un s'ha d'anar al llit cada nit i respectar-se, no perdre's el respecte a un mateix, perquè suposo que seria el pitjor. I això depèn de tot això. El que va fer la Teresa d'engegar aquest de la Lady d'Europa a Fregis Parres quan li va explicar allò de l'anyeli, doncs és el que s'ha de fer i s'ha acabat. Se'n devia anar a dormir tan tranquil·la i està oi, m'entens? Clar, és que hi ha gent... Laura, som-hi. A punt, Laura Grau. No et deixem parlar, Laura. No, vinga, reprenem el tema una mica salsa rosa, una mica de safreig, xerrem una mica de l'amor. A ver con el safreig. Vas trobar el teu gran amor, el Craig Hill, i la Randa li ens ha quedat clar que ha fet una cata de pernils també, que segur que és interessant. Llavors, la pregunta una mica és, creieu en l'amor per tota la vida? Perquè els joves ara tenim uns problemes per comprometre'ns amb parelles, amb tenir relacions que si obertes, que si tancades, que si el poliamor, no sé si n'heu sentit a parlar d'això. Vosaltres creieu que existeix... Que hem sentit parlar del poliamor. Un amor per tota la vida? O això ja ens ho hem d'anar traient pel cap? Són casos diferents. Ella et contestarà una cosa i jo una altra. Jo crec que quan, per exemple, quan... El meu cas, perdona que parli com a exemple. Als 20 anys t'enamores i et cases als 21, et penses que allò és l'únic que hi ha al món. Però vas fent anys i de sobte, doncs, coneixes altres persones, pot ser que t'agradi més el caràcter, pot ser que t'agradi la cultura, pot ser que t'agradi on viu, i això va passant. Per tota la vida és molt difícil, vull dir. Abans sí, que era pecat, a més, no? Jo, a veure, jo sóc filla d'un matrimoni perfecte. Absolutament perfecte. Quanta pressió. L'amor que tots somiem, l'amor romàntic, l'amor fins al final de la vida, que se'n va anar ella primer, l'he vist a casa meva i un company meu de vida em va dir, t'estàs carregant la nostra parella perquè tu vols que tu i jo siguem com eren els teus pares. I tu i jo no som els teus, som d'una altra generació, segurament, i tenia ell tota la raó. I em vaig carregar la relació, que segurament no, tu saps perfectament qui és, després ja parlarem. Ara, davant de la gent, no. Però m'entens el que vull dir-te? És a dir, crec que l'amor en tota la vida perquè ho he vist a casa meva. A mi no m'ha tocat. És a dir, si he de parlar per la meva experiència, no. Però potser sóc jo la que no l'he sapigut veure. Crec que no. Crec que si hagués trobat el 100%, ho hagués sapigut. O potser no m'he volgut conformar amb el que tenia. Potser, jo a vegades dic que l'amor és com l'escala musical, que a la gent li sona el do, re, mi, i diuen, oh, quina harmonia, però els hi falta les altres notes. M'explico? Sí, depèn de com vagi. Llavors, tornant potser al principi de les relacions, quan comences a conèixer algú, vosaltres, per exemple, faríeu un petó a la primera cita o no? O us esperaríeu una mica més aviam què tal va? És que un petó no passa res per fer-se un petó. Oh, hi ha gent que li dona molta importància. Jo, per exemple, amb tots els meus fills i amb la meva família ens fem petons amb els llavis. Cosa que ho trobo el més maco del món. Perquè un petó... I amb amics també. Jo això de la primera cita que has dit no ho entenc. Amics molt de tota la vida. Que no entenc allò de la primera cita. Doncs coneixes una persona. Perquè jo m'he trobat amb el personal i s'ha produït la màgia, si no ja no hi ha una cita. Ostres, com els tractes, eh? Primer els pernils i ara el personal, escolta'm. Sembla que tinguis un bareto, eh, tia? No, no el tingui, ho saps perfectament. Ja ho sé, home, si és broma. Però és pel personal. Explica'ls-hi amb aquests senyors, què pensaran. Ja ho sabem, home, que no. Llavors... M'entens el que et vull dir-te? Tu et refereixes? Clar. Que es produeix... Et trobes amb una persona, no sé, potser per la meva feina, amb un rodatge, amb un festival de cine, amb un no sé què. Normalment m'he trobat a les parelles amb el meu món, d'alguna manera. O de sobte a llocs
com de tertúlies, no tipus les de Boccaccio, sinó a Madrid també hi havia tertúlies, que he viscut molts anys a Madrid, amb aquestes tertúlies intel·lectuals, de periodistes, de gent, dintre d'un determinat molt. I llavors ja es produeix un... lo de los ojos, m'entens? Sí, és que... Després ha de venir la pielecita, perquè sense la palleta no hi ha res que fer, si l'ADN no funciona... I llavors fas el del petó amb l'ADN, nena. En el cas que aquestes persones ja estiguin casades o ja estiguin amb una altra parella, per vosaltres la infidelitat què seria? Que hi hagués pielecita, com ha dit ara la Randall, que hi hagués contacte físic, o ja potser al pensar que aquesta persona t'està agradant ja ho consideraríeu infidelitat? Què creieu? Home, és que això de la paraula infidelitat jo la trobo massa forta. Jo també. Vull dir, jo sempre dic que enamorar-se és sa. I a vegades et pots enamorar i comets aquesta paraula que dius tu, que a mi no m'agrada. Vull dir, o perquè tens ganes de sobte, doncs coneixes una persona que té un caràcter diferent, que t'enamora. Però infidelitat és que... Està massa valorada la paraula infidelitat. És que... Jo crec més en la lleialtat. Exacte, com a mínim explicar-s'ho, no? Per darrere no. Per davant. Per darrere no, perquè jo considero que tinc prou intel·ligència per entendre-ho tot. Exacte. És veritat que jo també m'he callat la boca alguna vegada que altra. No, és que són coses que passen... Són coses que no passen, com diu l'Iñaki Urdangarín, són coses que passen. Sí. Té tota la raó, pobre home. Canviant una mica de tema, noies, vosaltres, quan éreu joves, vau viure el franquisme, vau viure una època amb moltes menys llibertats, com ara també explicàveu. Home, i tant. Però si fóssiu joves ara, si ara vosaltres us toqués ser joves, què portaríeu pitjor? La pandèmia, que és una cosa que tots hi hem hagut de passar? Però, clar, imagineu-vos, tenim 20 anys. Les redes socials. No, això t'anava a dir. O les xarxes socials. Veig que la Randa l'ho té claríssim. Jo les xarxes em trauria del mig. Jo no en tinc ni una de xarxes. Me quitaria d'en medio. És que és complicat. No, jo tampoc, però vull dir, el que ella ens ha preguntat, si ara fóssim joves, jo que sóc tan discreta, viuria tancada que li canto. Vull dir, això de les tertúlies, no surt res, les faria a casa meva. Mònica... Perquè no puc suportar el xafardeig. No ho puc, que fiquin el nas a la meva vida, no ho puc suportar. Però, Mònica, jo a vegades comento això de les xarxes i de tots els joves, com es comuniquen i com... Llavors, a vegades em queixo, no? Perquè dic que és que s'està perdent la comunicació. Totalment. S'està perdent absolutament la comunicació. Totalment. I, a més, hi ha adolescents ara que tenen problemes psicològics per culpa del pantallitis, no? I es tanquen a casa seva. El que passa que em sap greu, perquè quan parlo, per exemple, amb els meus besnets... Home, és que esclar. Tinc nens de 6 anys que agafen el teu telèfon i busquen dibuixos animats. Faran tot, però esclar. Clar, però... És un altre món. Que hi ha una escala tan diferent. I serveixen per moltes coses. Jo no hi estic d'acord, vull dir, penso que la gent... Un dia vaig anar a berenar i hi havia tres noies i un noi, asseguts en un sofà. Sense parlar-se. En un bar, tots amb el telèfon. Clar, llavors, per què van junts? Clar, però penseu que també nosaltres, a través de les xarxes socials, ens fem molta autopropaganda, perquè ara mateix la manera d'aconseguir moltes feines és poder exposar-te a les xarxes socials el que estàs fent i que la gent et vegi que ho fas bé. Per exemple, molts actors i moltes actrius que volen arribar a tenir papers en grans projectes... I els influencers. Potser han començat ara penjant un vídeo a internet. Vosaltres, si quan éreu joves haguéssiu penjat un vídeo a internet de vosaltres actuant o fent de models... Actuant és una altra cosa. Creieu que... A mi el que m'empipa és el de la vida privada. Vull dir, a mi penjar un vídeo, suposo, si estigués en època de començar a treballar, d'una interpretació ho trobo absolutament útil i ho trobo molt bé, per això sí que serveixen. Però sobretot el que no puc suportar és l'altre, la intromissió a la vida privada i això que la gent es tanqui a les habitacions, que no es parlin, famílies senceres que estiguin amb la maquineta. Jo un dia el que diu la Teresa Amsterdam estava esperant per marxar a l'aeroport. A costat hi havia 5 italians. Abuelos, la filla, que es notava separada o viuda perquè no hi havia marit, i els dos nets. Estaven tots 5 durant una hora i pico amb la màquina. Italians, que són gent que no calla. No va bé el món va fatal. I als restaurants no has vist a vegades un matrimoni els diumenges amb nens? Sí. No tindrien xarxes, sí o sí. El món s'acaba. No. Això s'acaba. Jo m'agrada el contacte, m'agrada parlar, m'agrada, no sé, tractar temes diferents. Som de la generació de les xarxes. Som les iaies. Què portes en aquest iPad? Va, doncs xerrant de tecnologia. Jo veníem de tertúlies, clar. Noies, això potser tampoc no hi acabareu d'estar d'acord. Aviam què me'n dieu.
No sé si coneixeu els assistents de veu, que són doncs, màquines, no? Tecnologia que ens ajuda a que tu puguis dir... No puc suportar. Alexa, tot el que he desobedit, si a mi em passa molt nerviosa. Encén-me el llum. I tu li manes i ella t'ho fa. Llavors, això ara ho volem fer en català, perquè ara no n'hi ha gaires assistents de veus que puguis posar-los en català i per això necessiten enregistrar moltes veus. Perdona, hi haurà un dia que això del pernil serà a través d'una màquina. I sí, no exacte, li diràs. Que quedi clar. Sigui, talla'm el pernil. Per aquí no passo, eh? Però es veu venir, nena. Cuidado, sí, que es veu venir. I et diu què hem de fer. El projecte Aina està recopilant moltes veus en català per poder doncs, detectar quan et parlen que ho puguin entendre les màquines. No? Llavors, ara el que haureu de fer, noies, primer tu, Teresa... Una frase, no? Serà repetir una frase que us posaran a la pantalla gran i jo, mira, 3, 2, 1, i ja la gravo, ara, quan la comencis la teva a llegir. Veu. Va, Teresa, amb la teva veu. Vinga, gravo. Coneix algú que visqui... Coneix algú que visqui a l'Alcora? És que no ho veig bé. L'Alcora. No. Ja ho paro. No l'has de contestar, Teresa? És necessita, per aquest assistent necessita captar veus... Perquè com més veus tinc, clar, has de dir... Ah, amb veu alta! Amb la veu de la Teresa Gimpera. Espera, deixa'm acostar. Tornem a acabar. Coneixes algú que visqui a l'Alcora? A l'Alcora, o l'Alcora. Parem. Perfecte. Ja queda enregistrada. I ara en farem una altra amb la Mònica, aviam. Ja estem. I ara això? No sé on és l'Alcora. On és l'Alcora? Mònica. Preparada, Mònica? 3, 2, 1... I gravem. Demà he d'anar a Vilaseca... A U... Repetim. Repetim. No existeix, això. Vinga. Demà he d'anar a Vilosell... Ui, nena. Ha marxat. Ui, ha marxat. Vilosell, Vilosell, llum de gas. Vilosell, que hi ha una S, només. I aquesta tan llarga, qui l'ha de dir? A veure, doncs... M'encanta, aquesta m'encanta. Els funcionaris estatals van introduir transbordadors per transportar temporalment cotxes... Per la Laguna Madre. Vinga, stop. Molt ben gravada aquesta, eh? Escolta'm, no sé d'on deuen haver sortit aquestes frases, però sí. Déu-n'hi-do. I ara les veus de la Teresa i la Mònica ja estan dins la màquina. Estan dins el sistema. Ara ja aquestes veus però ajudaran... Però m'he equivocat el que amb passa una. Que la S aquella... No passa res. És igual. L'ha dit doble, l'ha pronunciat malament. Hi havia una S i és Z, i ella ha dit S. Clar, però pensa no, que això ajuda. I la fino, ella. Ajuda perquè així quan no, diguin... Sí, molt bé, sí, senyora. Però si ho voleu fer en català... Sí, senyora. És que vosaltres com per anar a viure juntes, molt eh? Molt bé, molt bé. No, home, no, som ella, actrius en un ella espectacle. Ella ha viscut més amb la llengua de l'Imperio, i jo he viscut més aquí. Jo també, on visió. Tu vas viure molts anys a Madrid, molts anys. I tu també. No, i anava i venia. Gràcies, Laura. De res. Gràcies, Laura Grau. Adéu. A vosaltres. Gràcies, Teresa. Ja se'm fa molta il·lusió que vinguis. La mascareta, on la tinc? On la tens? T'ajudo a buscar-la? No. Gràcies, Mònica, pots? És aquí, espera't. Què hem de fer? Ja està, jo me'n vaig cap allà, perquè ara anem a parlar... Vendre la casa i anar a lloguer, nena. Passi-ho bé, jove. Gràcies a totes dues. Adéu, moltes gràcies. Em fa molt feliç que hagueu vingut aquesta nit i que hagueu estat aquí amb nosaltres. Què? Vas de dona rica, eh? Cuideu-vos. T'ofereixen diners de papers de dona rica. Ara això continuarà. Teresa Gimpera, la Mònica Randall, tenen xerrameca per estona.